La Universitat de Girona ha elaborat un pla d'igualtat amb el que asseguren que es volcaran per complir-lo. Amb 50 accions concretades, molt ben definides, agrupades en 6 eixos, i on en cada una de les accions se'ls assigna un responsable i tot un seguit d'indicadors per avaluar-ne l'execució d'aquesta acció i la calendarització, la planificació de cadascuna d'aquestes 50 accions. El document s'ha treballat amb la participació d'un miler de persones de totes les àrees de la universitat per tal que la perspectiva de gènere es tingui en compte en tots els àmbits. Un procés que ha estat definit amb la vocació de consens, una vocació de treballar en xarxa i d'arribar a un consens, perquè aquest pla esdevingui un projecte col·lectiu, en definitiva, que agrupa la voluntat i els consensos de tota la comunitat universitària. El nou document també estableix assessoria general i assessoria jurídica, preveu augmentar la presència de dones en molts aspectes on fins ara era mínima, fer una auditoria de les retribucions i una aposta clara per protegir la maternitat. Cal posar en valor que aquest és un pla d'igualtat concebut per situar, de fet, a la Universitat de Girona en una posició capdavantera, una posició de lideratge en les polítiques de gènere a nivell de tot el sistema universitari català. Tot i ser un document molt complet i consensuat, des de la universitat asseguren que s'anirà revisant els continguts amb la voluntat que, a banda dels canvis que es facin a curt termini per adaptar-hi el conjunt de la universitat, també pugui tenir continuïtat en el temps.